Bueno. No sé ni què dir ja. Feia temps que no fèiem vídeo, En què s'assemblen els mitjans tradicionals i els youtubers? Si ho pensem fredament en moltes coses, no? El llenguatge audiovisual, els formats, la consumició de drogues, però sobretot que quan no tenen ni idea del que parlar, parlen de si mateixos per emplenar una miqueta els forats, que és el que faré jo avui, amb aquest vídeo. No m'agrada molt fer aquest tipus de vídeos perquè és una miqueta fast food i és contingut buit, però aquestes són dues coses de les quals estic particularment orgullós. És que ho posi com ho posi, quedarà molt a gol entre el vídeo, per tant, sua. Avui parlaré de la meva nova habitació. Wow! Hòstia, merda. Avui parlaré de la meva nova habitació amb hòstia puta. Espai renovat pels vídeos, nois. I per estar jo també. Vull dir, això no és només un plató, val? Això no són plafons, no és com Montcada, que és tot mentira, val? Parlaré de la meva nova habitació i també faré un repàs de la meva col·lecció de samarretes que la tinc allà darrere. Dos coses que són una miqueta personals i que potser més d'un li són igual, però bueno, a mi em feia una miqueta d'il·lusió posar-ho ni que sigui en format MP4. Dos apunts. Primera, com sabeu, he estat liat amb la vida. Mireu-vos els episodis del bar, vindran un parell més en el futur vinent, i també mireu-vos la meva secció dels experts, que allà trec secció cada 2 setmanes, cada dilluns, cada 2 dilluns, s'entén, no? I segona, que també estic a Twitch. Què tens a dir sobre aquesta partida? Tio. Una puta merda! Per tant, si voleu veure'm de tant en quant fent algun streaming de Rocket League o parlant de la vida o el que sigui, quan no tingui res a fer i estigui sol aquí a la meditació i vulgui evitar pensar sobre què collons estic fent amb la meva vida, twitch.tv/marclesan, estaré allà. I sense més dilació anem amb el vídeo. Si voleu veure lo de l'habitació és a continuació, però si voleu veure la col·lecció de samarretes és aquí. Bueno, estarà marcat també a sota, però podeu saltar directament al timestamp. Ho heu fet ja? Sí? Bueno, deixo de parlar, no? I vaig amb el vídeo, no? Ara podria tallar i anar... I estem aquí a la casa d'aquest tio i ara veurem la seva habitació, que és l'últim espai que ens queda per veure. Estàs preparat? Sí, estic llest. Doncs pots entrar ara mateix a veure l'habitació, t'obrirem la porta i ara veuràs el que hi ha. Mare meva, mare de Déu, mira com està tot organitzat. Mare meva. Aquesta és la teva nova habitació i és molt més àmplia comparada amb el que tenies abans. Ara tens molt més espai, tens els mobles més organitzats, tot més modern. Mare meva, mira això. Teniu les coses de la meva habitació original, teniu fins i tot tota la col·lecció de còmics. Mare meva, quin treball. Aquí hem trobat una mica d'espai per posar tota la roba del teu armari i fins i tot un petit penjador. Prova el nou llit. T'agradarà. Anem a veure. Ei, tio! Tio! Això és molt flipant. Mira, ara puc tombar-me aquí i això és genial. No t'ho pots ni imaginar lo còmode que és aquest llit. Mare meva. I té els cartells de la meva habitació original i té la decoració i tot queda tan quadrat, és meravellós. Aquí tens tots els còmics, tot el que tenies a l'habitació, hem tirat el que no feia servir i ara ho tens tot més ordenat. La cadira robusta. La veritat és que hem fet un gran treball. Bueno, és que em feia una mica d'il·lusió recrear-ho. Però vaja, que he fet un repàs més exhaustiu de l'habitació amb la càmera, per tant, ara ficaré les imatges així més explicatives, no tant en format d'sketch del que seria l'habitació. Ei, què passa? Ara això és un videoblog, vale? Ara sóc el Casey Neistat. Us va bé? Per tant, si m'acompanyeu per aquí... Hosti, quina ràbia dona aquesta postura, Anem a surfejar a Califòrnia. Buah, anem amb la càmera. Quina ràbia dono. Bueno, això seria l'habitació en qüestió, vale? Començant per aquí, val? Això sí que ho heu vist als vídeos, els pòsters, la taronja mecànica, òbviament Ryan Gosling, he de veure la seva cara abans d'anar a dormir. Aquests no es veuen bé a la càmera, però són un pòster de Star Wars d'un col·lega i un de Vengamonjas, que està de fet signat pels Vengamonjas. I això és l'armari on tinc la col·lecció de samarretes, de la qual parlarem després. Bueno, també tinc camises i tot allò, però bé, això no importa. I al costat aquí és on estan les samarretes i tota la història, val? Aquests dos mobles sí que estan fets a mida perquè és raro veure com armaris penjants, però, o sigui, això està comprat a Wallapop, allò és de Wallapop, la taula és de Wallapop, les estanteries són de Wallapop, això ho teníem per casa, saps?
aquesta mena de repisa que s'ha quedat aquí posada, que bueno, és el que faig servir com a tauleta de nit. Ara tinc posat aquí el cartellet i l'ampli per fer maco. El meu logo que l'he repintat i ara queda més xulo. Al costat hi ha aquest rellotge que no es veu bé ara mateix. El vaig veure als xinos, tio, i dona una vibra molt d'estudi de ràdio, queda molt xulo. El llit. Aquí és on dormo i ja veieu això. Tinc un risc molt alt de, si tinc un malson molt bèstia, rebentar-me el crani. Però bueno, la veritat és que s'està molt bé. D'allà puc veure pel·lis a l'ordinador. Allà tinc rotuladors i aquestes històries, coses d'oficina. Allà tinc accessoris, gorres, la uixanca, coses per gravar, un parell de peluixos, jo de petit. Amb la samarreta del Ronaldinho, tio. Aquí tinc el despatx, amb aquesta làmpara que és de l'Ikea, que és guapíssima. Té un rotllo steampunk xulíssim i a més també encaixa amb tot l'estil aquest negre, fusta de l'escriptori. Les pantalles, el mando, el micro, aquí és on em sento, la cadira també és nova, de l'Ikea, molt còmode. El suro aquest que passa desapercebut, però va portar la seva estona d'agafar-lo i després pintar-lo amb l'spray. Aquests dos mobles, que és on tinc bàsicament la majoria dels llibres que tinc, que no mentiré, la majoria són de quan era petit. Tinc alguns que no he llegit i la veritat és que els tinc una miqueta barrejats més per mida que no per temàtica. Miguel Noguera i just després Orwell i després Los viajes de Gulliver i just després Buenafuente. I també un diccionari de la llengua catalana amb els diacrítics. Per la pròxima vegada que digui s'obria en un vídeo, vingui ma mare amb això i em foti una hòstia al cap, així. Enmig d'aquests dos mobles tinc posada aquesta banqueta que em serveix per posar les bambes i tal. La llum LED que passa per aquí a sota i després va per sobre l'armari i cap allà dalt. El cable del mòbil que el tinc que passa just per aquí sota i el pillo en el hueco que hi ha. Està tot mil·limetrat, t'ho juro. I enmig el que tinc és aquest penjador on poso les jaquetes vintage que veieu a la dreta del plano i la guitarra que no toco. He de tornar a posar-m'hi, de veritat. I tinc tot com super encaixat, tio. Queda super quadrat. I aquí queda justament l'espai per obrir la porta. Ara perquè tinc enmig aquí això, la guitarra espanyola i el croma que utilitzo per fer els trossos del bar. I no, la veritat és que, o sigui, ha quedat tot molt quadrat i ara hi ha un espai de l'hòstia aquí, vull dir, abans no podia tombar-m'hi. I doncs això seria una miqueta l'habitació. Seguiu-me per més videoblogs. En el següent agafarem i pujarem al terrat de la Torre Akbar. Bueno, pues ja està. I ara anem amb la meva col·lecció de samarretes de futbol. Tots els meus records estan lligats a samarretes. Bueno, aviam, futbol. És que jo crec que això també transcendeix el tema del futbol, perquè, o sigui, també és com una mena d'estètica vintage. Aviam, que tampoc em puc prendre com el gurú de la moda, perquè la meva moda és anar com un puto yonqui. Vull dir, mira això, tio. Sembla que vagi a demanar ferralla als encants, tio. És molt bèstia. Però el que sí que em fa una mica d'il·lusió és explicar una miqueta les samarretes que tinc, i més que res, en plan, explicar d'on venen i aquestes coses. Bueno, vaig a pillar les samarretes. Tinc com 35, o sigui, aniré una miqueta ràpid, però bueno. Hola, què tal? El Marc Lessant de la postproducció aquí. Us agradarà saber per què hem pausat aquest vídeo en aquest precís moment. La veritat és que m'estava escoltant parlar de 35 samarretes de futbol i quina puta mandra. A més, ja vaig parlar de 5 samarretes de les que surten al vídeo, en el vídeo que vaig fer de samarretes de futbol amb el Nelo C, per tant les podeu veure allà. I les samarretes que no han fet el tall són les següents. Sant Pauli 2017-2018, més falsa que el cagar. Barça 92-95, comprada a Florència. Eintracht de Frankfurt, pillada a tallers. També podria ser la samarreta d'un encarregat del MediaMarkt o del Five Guys. Bayern de Munic 2010, amb el dorsal fos. PSV Eindhoven 96-97. La samarreta de Catalunya, que de fet és amb la que vaig fer el primer vídeo de Malaya, l'altra samarreta de l'Arsenal que tinc, la del Celtic 2015-2016, la del Barça Blau Cel, que també és falsa, una de la Guineueta, la de Croàcia, la del Barça amb el dorsal de Messi, que es va fondre i vam haver de restaurar. Gràcies per cert, Ruth, pel teu consell, no va servir de res. La del Vic, la de l'Olímpic de Marsella, una de la Muntanyesa, me la vaig pillar en un dels primers quartos que vaig fer fent classes particulars, la del Mònaco, la del Borussia Dortmund, la del Club de Futbol Popular Orihuela, en la qual vaig col·laborar amb el disseny, encara que me'l van tocar massa, la de Nigèria, encara que aquesta està guapíssima, tio, una altra del Bayern de Munic, la d'Irlanda, la de l'Ajax, no me l'he posat mai perquè és una XL, i una XL dels 90 és l'equivalent modern a una túnica, i caben perfectament 2 braços en una màniga. Bueno, no, crec que al cap no hi cap aquí dins. Hi ha molta maldat en este món. I una que té el meu dorsal i posa ja té coma davant. En fi, coses. I amb les que queden he confeccionat un petit top 10 d'històries curioses amb les meves samarretes de futbol. Per tant, anem a fotre-li.
Rayo Vallecano, temporada 2011-2012, crec que és la única que els va patrocinar la samarreta Royal. La qualitat és la que tindries amb una samarreta bàsica del Decathlon. Aquesta assumeixo que és la tercera samarreta, o si no és una samarreta de porters. La cosa és que no he trobat cap imatge d'aquesta samarreta a internet, el qual és estrany. I de fet és un regal de la meva ex de Fuenlabrada. Aquesta fot vergonyeta, tio. Em van regalar aquesta samarreta d'entrenament del Barça, val? Vaig fer allò de niño rata, d'anar a demanar firmes a la sortida dels jugadors. Aquesta samarreta està firmada per ni més ni menys que Samuel Umtiti i Alanyà, tio. Que m'he oblidat el nom. Carles Alanyà. Les dues superestrelles del Barça. Cago en l'hòstia, ja. La segona equipació de la 2002-2003, blau marí amb la franja blaugrana, jo diria que és la segona millor del Barça que ha tingut en la seva història. La samarreta del debut d'Iniesta i de fet que em porta grans records del FIFA 2004, quan hi jugava de petit sempre agafava aquesta samarreta, em flipava molt. Aquest és un dels meus èxits més grans. Samarreta rèplica d'Itàlia del Mundial 90, feta a Itàlia mateix. Com podeu veure, Diadora, marca oficial. Suposo que des d'un punt de vista d'un italià aquesta samarreta és una miqueta fatxa, perquè a més té com la bandera als punys i al coll i tot. Et pots pujar al coll aquí i fer-te una miqueta el Maquale idea. Doncs aquesta la vaig pillar a la Humana del meu barri i em va costar literal 4 euros. De veritat, mireu a les tendes vintage perquè a vegades si busqueu trobeu en plan perles o trobeu samarretes que estan posades amb un preu molt baix i després o les podeu revendre o us la podeu quedar en plan com a ganga. Para mi gente de zona de la Costa Brava, Unió Esportiva Llagostera, local 2015-2016, segon i últim any que van estar al futbol professional. Una rèplica exacta de la samarreta del Barça d'aquella mateixa temporada. La marca Nike es veu que va demanar a Hummel i al Llagostera que deixessin el seu disseny tradicional de ratlles horitzontals perquè el Barça anava a fer ratlles horitzontals aquell mateix any. Dic horitzontals, com si fos una iaia. I no només el Llagostera no va fer això, sinó que va replicar gairebé en tots els detalls la samarreta del Barça d'aquell any, fins i tot amb el coll, amb la senyera. L'equip del meu barri, l'equip del que sóc fan acèrrimo, el Club de Futbol Muntanyesa, temporada 2020-2021, amb un patrocinador que no surt a Google, el podeu buscar el que vulgueu, que és que no surt, però el guapo ve aquí darrere. Nois, el dorsal, Sergio Garcia, pitxitxi de la selecció catalana, i està jugant a la Bombonera Nou Barris, joder, que també ara mateix està complint una suspensió de 4 partits per fotre-li un cop de puny a l'esquena a un rival. Doncs pot ser. This is Nou Barris. Unió Esportiva Sant Andreu 2017-2020, les 4 barres, la catedral de Sant Andreu que es veu aquí, amb l'esponsor d'Open Arms. Me la van donar a Sant Andreu quan vaig fer un treballet per ells dels gifs dels gols, que de fet he seguit fent, vaig fer la temporada passada i aquesta també. La segona samarreta que tinc del Sant Andreu, mola molt el disseny aquest de les 4 barres amb les garres aquí, les urpes, millor dit, i també amb l'escut d'Open Arms al pit. Ara aquesta. Aquesta, amigues i amics, és un disseny fet per Moa. Escola Esportiva Guineueta, temporada 2020-2021. Al ser primera catalana i la competició està suspesa pràcticament des de setembre a octubre. Aquesta samarreta ha sigut portada de moment durant 3 partits. És un dels dissenys que he fet jo personalment, o sigui, la samarreta està dissenyada per mi. Vaig fer els primers renders en ordinador, la franja, que se suposa que anava una miqueta més cap avall, però bueno, els de Hummel més o menys em van entendre. I de fet l'escut també és una revisió de l'escut anterior de la Guineueta fet per mi, o sigui, coqueteig amb la idea de fer alguna mena de disseny gràfic o una tonteria d'aquestes, saps? En plan dissenyar coses. Potser el meu kink és fotre'm en mons laborals sense sortides i no ho sé. La segona equipació de la Guineueta, aquesta sí que també és disseny meu, però van alterar una miqueta el meu disseny. Se suposa que havia d'anar amb una franja blava i groga per aquí al pit, però la veritat és que amb el disseny alternatiu que ha fet la gent de Hummel ha quedat també bastant guai. El que molesta de Hummel és que, o sigui, se suposa que Hummel és una marca reconeguda de samarretes, de xandalls, d'esport, i per alguna raó, no ho han fet en cap altre club, però per alguna raó amb la Guineueta havien de posar la seva web en gran i en calibri aquí a l'esquena. No ho entenc. No ho vaig posar jo, vale? Aquesta m'ha costat més d'una confusió. Hi havia gent que es pensava pel vídeo aquell que vaig fer del teu tiet a Twitter que jo era de l'Espanyol perquè tenia una samarreta de l'Espanyol firmada, de fet, per la llegenda que és Víctor Álvarez. Res més enllà de la crua realitat, això és un sorteig que em va tocar i realment ni volia aquesta samarreta. Era un sorteig de BTV Sports i jo volia originalment la samarreta de la Muntanyesa firmada per tota la plantilla,
no em va tocar, i de fet li va tocar a una senyora que després la vaig veure al camp, que anava allà amb la samarreta en plan fardant, en plan, mira, tengo la camiseta, no sé què, i em va donar una ràbia terrible. Per tant, la següent samarreta que van sortejar va ser aquesta d'aquí. Per pura ràbia vaig dir, vale, doncs ara pels meus collons hi participo. I vaig guanyar. Alguns recordareu Powerade, el famós sponsor que era una estafa piramidal. Realment aquesta samarreta és un poema. Una pàgina de confiança que es diu classicfootballshirts.co.uk, perquè, bueno, són del Regne Unit. Amb ells va començar tot, perquè la primera samarreta de la col·lecció va ser aquesta que em va tocar en un sorteig de la seva pàgina. Congratulations, Mark Lesnan. Mark Lesnan. Samarreta del Montpellier, temporada 2013-2014, venien de guanyar la Ligue 1, i de fet me la vaig agafar per Remy Gallard, perquè veia els seus vídeos i sabia que era fan del Montpellier, veia els seus vídeos del fut i els seus trucs amb la pilota i tal, i em fascinava, soc molt fan de Remy Gallard, i me la vaig pillar per ell, i aquesta és la samarreta que utilitzava amb el meu personatge de penalti, que no sé si està difunt o no, jo diria que gairebé sí, però la samarreta encara la tinc. És lletja de collons. Bueno, pues ja està, pues això ha sigut el vídeo. Espero que us hagi agradat i no hagi sigut tan cringe-worthy aquest exercici d'autofal·lació que he fet en forma audiovisual. I res, una forta abraçada. Ciao, ciao!